menjar-me el seu cervell. Passen 7 minutets del punt de les 5 de la tarda. No, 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 ni veurem sang ni menjarem cervell els propers minuts. Tot i que de dieta sí que en seguirem una. I ho farem acompanyats, com sempre, del nostre nutricionista i capità de la secció Nutrició de Veritat, el doctor Guille Mena. Guille, molt bona tarda, benvingut, com estàs? Què tal, guapíssim, com estàs? Sabies que el cervell té molt de ferro, com diu la cançó? Que mengem cervell, sí, té molt de ferro. Sí. De fet, suposo que per això es dona molt a la canalla, no? Els infants, quan comencen a menjar, vaja, quan encara no pots escopir, bé, escopir, sí. Dic que no, que et fa marir. Però sí, és típic en àvies de fer fetges, els ronyonets, els sesos, que es diuen, doncs amb molt poca quantitat de producte tens molts nutrients. Escolta, i com és, Guille, que a mesura que ens fem grans, aquest tipus d'aliments els traiem de les dietes? Sí, normalment passa també amb la carn en general. A mesura que ens anem fent grans, si pregunteu al vostre entorn, veureu que els avis, àvies, no, o inclús gent adulta, diu que cada cop consumeix menys quantitat de carn, i això fa referència sobretot a un tema de digestió. És a dir, el producte com el peix, l'ou o altres proteïnes vegetals normalment són més fàcils de digerir i aleshores no pesen tant. És com quan això ho podem veure ara amb les calçotades. Quan acabem la calçotada i fem la carn i tal, no sé què, al final per la tarda estàs tot embotit. Escolta, ja que apuntes ara també el tema de la calçotada, mira, permetem que agafi també això per preguntar-te. Clar, venim de la calçotada, que porta una ingesta més abundant de ceba del que estem acostumats o del que el nostre cos està acostumat. I atraca. Tendim a passar-nos normalment a les calçotades. Primer amb els calçots i després amb la carn. I encabat, aquesta sensació de malestar general, com la podem arreglar, entre cometes, si és que es pot arreglar d'alguna manera? Sí, sí que es pot, sí que es pot. De fet, no, l'últim post d'Instagram que vaig fer feia referència a com baixar 500 calories molt fàcil en una calçotada. I menjant romesco, calçots, carn, els fesols, les carxofes i de postre, en comptes de fer un postre làctic, fer la taronja, no? Però es tracta una miqueta de dosificar les quantitats. El problema és que està tan bo tot que com que ja el primer que et porten és un aperitiu i ja et passes una miqueta i els calçots, ja com que, ostres, entre que ja ho has pagat o estàs en el modo operandi, no, de tothom allí cuinant, doncs vas menjant. Es tracta sobretot en controlar. I molta gent em pregunta després, Guille, després bereno? M'assalto el berenar i sopo? Sí, sí, sí que s'ha de sopar. S'ha de sopar algú molt lleuger. És a dir, fer, per exemple, un brou amb un ou dur, agafar una amanida molt senzilleta, o un bol de fruita i barrejar-ho amb iogurt, agafar un got de gazpacho gran amb un revueltito ràpido, d'acord? Una miqueta de formatge fresc amb un tomàquet alinyat. És a dir, s'ha de sopar després d'una calçotada. I entenc que, Guille, allò que ja ens has explicat altres vegades, al final amb unes menges tan abundants, normalment com són les calçotades, el que també influeix en tota aquesta fartanera i en aquesta sensació de malestar és també la ingesta de l'alcohol, perquè normalment això va acompanyat de vi, i tendim també a superar el llindar recomanat. De fet, no, ara hi ha molta polèmica amb el tema de l'alcohol. Suposo que heu estat al tant una miqueta amb el tema del Parlament. El meu posicionament amb l'alcohol és que, si bé és cert que el tenim dins la nostra cultura i és un acte social, la paraula actualment entorn a l'alcohol és como menos, mejor. Punt. I a mi m'agrada beure, eh? Així de clar ho dic. M'agrada un gin tònic, m'agrada el mojito, m'agrada el vi, m'agrada quasi tot tipus d'alcohol. Però la frase és como menos, mejor. Escolta, i estem davant d'això que estàs dient ara amb el nou fumar mata? És que és veritat, és que saps què passa? Que al final hi han dades científiques que no es poden deixar de... no es poden obviar. És a dir, el consum d'alcohol, encara que sigui una copa diària, s'associa amb diferents tipus de càncer. És a dir, ja està bé del tema cardiovascular i que va bé pel cor i tal, però posem totes les cartes sobre de la taula. És a dir, tenim problemes amb el sucre, sobretot a nivell infantil, impressionant. Tenim problemes amb l'alcohol a la població, teníem més problemes amb el tabac, no? Ara amb les noves lleis, doncs,
algú sobretot amb homes ha baixat, amb dones està una miqueta més alt, no? Però són hàbits tòxics i a més és molt fàcil adherir-se i crear addiccions. Per tant, totalment, és a dir, jo sóc una persona que em posiciono en contra de l'alcohol i no a favor, com, bueno, sí, no passa nada. No, no passa nada, no. Quan ho prens, saps el que estàs exposat i punt. Però no passa nada, no es pot dir. Guille, 3 minutets i arribarem al punt d'un quart de 6 de la tarda. De seguida afegirem una segona veu molt interessant també de conèixer tot el que ens diu en relació a la temàtica que avui volem abordar, que és nutrició i salut des del punt de vista dels infants, des del punt de vista infantil. Primer de tot, permetem que et pregunti, segueixen una bona dieta alimentícia els nens i nenes a casa nostra? No. És que no, però perquè hi ha dades. O sigui, no perquè ho digui jo, perquè hi ha dades que s'estima, no?, que primer de tot tenim tasses d'obesitat infantil molt altes, no?, i es fan estudis molt importants al nostre entorn, que fins i tot, no?, d'aquí faig com una crida, Hi ha estudis en els que es pot participar per veure els hàbits de les famílies, com és un estudi que s'està fent des de la Universitat Rovira i Virgili, que es diu Coral Study. En aquest estudi poden participar tot tipus de famílies que tinguin nens en un rang d'edat en concret situats al voltant de Reus, Riudoms, etc., però de Tarragona també, dic per proximitat, i fan un estudi molt complet per valorar el que són els hàbits. Ho dic perquè això, que es tingui en compte, es pot mirar a través de la pàgina web. Aleshores, les dades ho diuen clar, els nens no estan menjant de manera correcta. I què es pot fer davant d'això? Perquè normalment convèncer l'infant que cal canviar la dieta, tot i que a l'escola se segueixin aquells programes de la mà, per exemple, de moltes farmàcies del nostre territori, com poden ser els esmorzars saludables, costa molt realment després d'aplicar en el dia a dia uns hàbits que segueixin unes directrius saludables quan nosaltres mateixos, els adults, ja ens costa de complir tot el que ens recomaneu vosaltres. Bueno, això passa molt, no? És a dir, jo sóc nen i el meu pare m'està dient «Tienes que comer esto!» I jo veig que s'està fotent una cervesa, s'està fotent una xocolata a la boca... Clar, és a dir, perd tota lògica. És a dir, el primer de tot que podem fer a petita escala dins de casa nostra és predicar amb l'exemple. És a dir, si tu vols que el teu fill mengi bé, doncs intenta no tindre guarrades dins de casa. És que aquesta és l'altra. És a dir, sí que és veritat que cada cop es van posant lleis, no?, que limiten la publicitat segons en quin horari, no?, o es van reformulant productes que són desastrosos a nivell alimentari pels nens, però tot i així, hi ha molt producte encara a millorar. Per tant, ens hem de centrar, hem de ser molt egoistes. Mira, et parlo com si jo fos pare o mare de família. He de mirar la meva família, mirar com s'està alimentant la meva família i mirar de millorar-la. Si cal contactar amb un dietista perquè no tinc ni idea de cap on tires contacte, d'acord? Amb un simple contacte es pot reordenar tot, d'acord? I sobretot gestionar bé la compra. Fer que el nen, fer-li veure al nen que menjar de manera saludable no té per què ser menjar cada dia poma i espinacs, d'acord? O sigui, fer-li obrir el ventall de possibilitats que té. Aleshores, de totes maneres, quan tu presentes això als nens i els acostumes, perquè el paladar del nen sempre s'acostuma, moltes vegades es canvia l'hàbit i ja no troba a faltar aquest extra, aquest dolç, aquest sugus, aquest caramel, aquesta bolleria. Entenc que això, les influències que ens arriben, per exemple, del fast food o aquestes americanades que diem de manera col·loquial, ens fan molt de mal per aconseguir realment això. No només això, ara m'he trobat amb un altre problema. Ja no estem parlant de les grans companyies que fan unes propagandes molt agressives perquè es comprin els productes, no? Com per exemple el famós cacau en pols. Allò és pur sucre. Doncs et donen un regal si compres el pack gran, ja està, ja tens el nen adherit molts mesos, no?, prenent aquest producte. Ara m'he adonat que tenim un càncer molt fort a dins de YouTube. És a dir, tenim influencers juvenils que ataquen a través de YouTube, que no està tan regularitzat com a nivell televisiu, amb missatges de compra aquest producte, fes això, toma aquestes patates, toma l'altre, a canvi de quantitats desorbitades de diners. Això ho he pogut viure de primera mà. És a dir, un dels canvis que s'ha d'intentar fer és capar YouTube perquè aquesta gent no pugui predicar amb missatges de salut sobre aquests productes.
Aquí segurament que les famílies tenen un paper molt important també de regular l'ús que fan, sobretot aquí a Zagnalla, a través de les noves tecnologies i els continguts que acaben consumint. Guille, i anar a un restaurant amb canalla, de vegades és difícil, perquè no sempre acabem complint. Si ja difícilment ho fem nosaltres amb un menú, per exemple, de 12 euros, que aquesta canalla pugui ingerir tot aquest menú que segurament o que ens agradaria que poguéssim incloure en la dieta habitual, diària o d'un dia, per exemple, a l'hora de menjador a l'escola. Clar, quan anem, per exemple, a un restaurant, el tema de menjadors escolars és un tema que està bastant més regularitzat, no? Cada cop més, abans els revisaven veterinaris, com si fossin perros els alumnes. Ara cada cop està més regularitzat per l'Agència de Salut Pública. Però quan anem a un restaurant, jo, si parlés allò com el que comentàvem, no? Com a pare o mare de família, el que miraria és quina possibilitat té el menú de cara al meu fill. Aleshores, això és el punt més important, més que el tema del preu. Després ja miraria el preu. I en tercer lloc, que tingui un entorn que mentre jo estigui, per exemple, fent el cafè o la xerrameca després de dinar, tinguin un lloc on puguin córrer, on puguin jugar, però que no estiguin a la taula avorrits, molestant-me a mi, d'acord? I els acabi dient, doncs mira, utilitza el mòbil o tal, o estigues amb la tablet. No. Que tinguin doncs, un camp de futbol, que tinguin uns columpis, que tinguin, o si no, un petit espai, que puguin fer jocs fora i ja els hi muntaria jo inclús els jocs. Per tant, primer, un, que la carta tingui opció a donar-li saludable i educar el meu fill. Dos, el preu. I tres, activitat física. Escolta, Guille, i molt ràpid, abans de donar pas a la trucada, al nostre convidat d'avui, majoritàriament els restaurants del nostre territori compleixen amb aquestes tres premisses o compleixen amb la premissa, per exemple, de que realment hi hagi aquesta oferta saludable per als infants? A veure, sí que la tenen, però el que passa és que normalment el problema és del pare, no del restaurant. El problema és del pare que educa el fill a que quan va a un restaurant toma o macarrones o l'escalopa amb patates frites i de postre helado. Quan el restaurant està oferint una gran varietat de plats que es pot menjar el fill tranquil·lament, amb preus assequibles, i tu no ho fas per por a que no s'ho mengi. O sigui, aquesta por t'està provocant un mal hàbit brutal. O sigui, per tant, la resposta sí que ho tenim. Ara, hi ha molts restaurants que no tenen espai per córrer, però bueno, hi ha altres que sí. Fem una cosa. Tenim ara mateix a l'altra banda del fil telefònic el propietari d'un restaurant. Es tracta del restaurant Mar Rosselló. Joan Busquets, molt bona tarda i gràcies per acceptar la trucada del carrer Major de les ràdios de la xarxa al Camp de Tarragona. Al contrari, moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. A veure, la carta del restaurant. Segur que hi ha, ens deia el Guille, aquesta oferta saludable. El que passa és que tot acaba depenent una miqueta del que diu la família. Realment és així? Quina és l'experiència que ens poden explicar des de Mar Rosselló? Al final és el que diu el Guille, de la voluntat de fer menús pels nens més amplis i més variadets i més saludables, i ja està. El que passa és que sempre has de tenir el menú més estàndard que s'acaben menjant. Però sí que és cert que des de que hem presentat quatre menús perquè escolleixin els pares, la meitat agafa el típic, el dels macarrons amb l'escalopa i això, però també fem plats més internacionals com guacamole, històries pensades perquè els nens puguin menjar i sortir una miqueta de lo habitual. Què vol dir això d'aquests quatre menús perquè puguin triar? És a dir, al final, la carta destinada als infants des de Mar Rosselló s'ha adaptat potser a aquestes necessitats de millorar els hàbits alimenticis? Normalment, quan ens demanen informació per esdeveniments, realitzem esdeveniments familiars. Per tant, el menú infantil és una cosa que tenen en compte les famílies. Nosaltres tenim tres o quatre menús pels nens, sempre que ens demanen la informació els donem. És el que dic, tenim com un menú més estàndard i després doncs, tenim menús més completers perquè surtin una miqueta de l'habitual, no? Dels típics macarrons, l'escalopa i les patates. Fem menús amb uns entrants a compartir, després un plat principal més diferent, perquè al final sempre està molt limitada l'oferta per nens. Mira, faig una crida, aprofito, perdoneu, us tallo.
Si hi ha aquesta possibilitat de sortir, de que un restaurant està fent que els nens surtin de la seva comoditat, doncs pares i mares que ho estiu escoltant, arrisqueu-vos, proveu, és a dir, feu que els nens provin coses noves, perquè és que si no us estancareu. Ja està, ja me callo. El que passa és que, Joan, els infants, la canalla també és molt sincera. I potser té certa reticència, potser té certa por, o potser no li agrada allò que està tastant. Quins són els inputs que es recullen davant d'aquesta aposta que s'ha fet des de Mar Rosselló? Primer de tot, parlem amb els pares, que són els que coneixen més els hàbits dels nens, i hi ha moltes ocasions que et sorprendries, que ens demanen fer menús exclusivament en plan mexicà o coses italianes que no siguin només pasta. Ens adaptem una miqueta al que ens demani el pare, encara que sí que tenim uns menús tipus perquè puguin escollir. I sempre donem l'opció a personalitzar el menú a mida. Ara ens endinsarem aviat en aquesta època de comunions en què moltes famílies acabaran buscant un restaurant per poder convidar famílies. Guille, aquesta és una aposta de moltes famílies, la de Mar Rosselló, que avui estem coneixent de la mà del seu propietari, en Joan Busquets, però les comunions sempre van molt més enllà. I després hi ha les llaminadures, aquella picada d'ullet una miqueta més dolça. És compatible tot això amb una aposta com la que ens està explicant el Joan Busquets? Sí, clar, és que és obvi. Si digués que no, seria un ranci tan sec, és a dir, estaria mentint. Perquè jo, per exemple, aquest any faré 30 anys, d'acord? I és que no hi haurà tot producte saludable. Així de que ho dic públicament. Aleshores, el dia de la comunió jo el recordo, doncs, amb molts regals, recordo el restaurant, recordo llaminadures. Aleshores, no passa res. És que és un dia superespecial i amb amics. De fet, no, precisament en el Mar Rosselló, si té un espai per córrer, té els columpis, és que és ideal per fer com aventures. Però clar que és compatible. Ara bé, tampoc cal inflar llaminadures al nen. Vull dir que amb un petit detall és suficient. Joan, com preveieu aquesta època de comunions, tenint en compte això que sortim ja del que estem vivint, d'aquesta crisi sanitària, que les autoritats ens indiquen que passarem una primavera i un estiu força més tranquils del que hem viscut aquests 2 anys que fa que arrosseguem de pandèmia? Doncs mira, en primer lloc, el tema de les comunions és una cosa que va molt sol·licitat de la gent d'una reserva en 6 mesos vista. Només t'he dit això, que ja fa molt de temps que estem treballant en les comunions i és una cosa que abarca doncs, del menú, que s'ha de personalitzar al més detall, fins a l'animació que des del restaurant posem en contacte amb una empresa que hi col·laborem, des de les taules dolces i bueno, doncs, al final són unes ocasions molt especials i que s'ha de cuidar en tot el detall perquè per la gent és molt important. No et dic com una boda, però per les mares és una miqueta menys que una boda, però és molt important. Llavors, doncs, és una gran responsabilitat que assumim aquí cada maig i cada cop s'allarguen més les comunions perquè al final es fan fins a setembre, ara es fan de migdia i de nit i bueno, és un plaer assumir aquesta responsabilitat i oferint una gran varietat d'oferta, perquè al final hi ha dies que celebres 2 comunions o 3 i tens diversos menús perquè l'espai ho permet, no? Perquè tens molt de jardí, molts menjadors amb molts metres i bueno, doncs, intentant fer sempre el millor d'un mateix. Joan Busquets, des del restaurant Mar Rosselló, gràcies per compartir amb nosaltres aquests minutets en directe al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa, al Camp de Tarragona, i agraït sobretot per les explicacions, aquest testimoni directe que una alimentació saludable, enfocada al públic infantil, és possible en els restaurants. Us estic molt agraït. Moltes gràcies. Bona tarda. Que vagi molt bé. Guille, escolta, el més difícil, si pels adults ja ens és en moltes ocasions les postres, entenc que per als infants també, no? Sí, costa. El tema de la fruita és un tema que costa, en general. A mi m'agrada que s'ofereixi fruita. Encara que sigui amb algú dolçet, amb una miqueta de suc de taronja, que ja sabem que el suc no és l'ideal, però bueno, ja no estàs com donant el gelat, que és lo fàcil, no?
Però bueno, a poc a poc, s'ha d'anar picant pedra aquí. M'ha encantat el que ha dit dels menús, de 4 menús que escolleixin i que es pugui personalitzar. O sigui, això m'ha encantat perquè ho desconeixia totalment, que ho feien, pensa que eren potser, no sé, menús tancats o alguna cosa, i t'acoges a lo que hi ha. Em sembla una oportunitat molt bona per adaptar-se a cada família. Guille, ja que estem fent aquests paral·lelismes, no?, entre els adults i també la canalla, molts adults, en cas de sobrepès, segueixen una dieta, sempre, diem, assessorats per al seu dietista o pel seu nutricionista. Mai agafant una mica aquestes idees que circulen per internet que poden ser contraproduents. En el cas dels infants, si hi ha sobrepès, s'aconsella, aconselleu els experts també que segueixin una dieta? No. De fet, la paraula dieta cada cop m'agrada menys, ja ho saps bé, Edu, però un nen mai ha de menjar menys calories de les que necessita, mai, perquè podria interrompre el que és el seu funcionament normal, el seu creixement. Ha de menjar el que li toca i se l'ha d'educar a menjar de manera correcta i que gaudeixi del menjar, però la resposta és no rotunda. I aleshores, què s'ha de fer si realment hi ha aquesta voluntat? O què és el que es pot fer si hi ha aquesta voluntat del mateix nen o nena de perdre pes, sigui perquè realment hi ha un problema cardiovascular, un problema de salut, o sigui perquè no està content amb la seva imatge? Que aquest és un altre problema que podem abordar en una altra secció. Ho responc ràpid. A nivell de consulta, el que es fa és un estudi familiar. És a dir, ja sigui nen, adolescent, infant o inclús bebès, no? En pediàtric també, el que es fa és un estudi de la família, de quin és l'ambient, quin és l'estil de vida, com s'alimenta, com es rodeja, quin és el seu nivell d'activitat, com s'envolta, com es relaciona. I en funció d'així es construeix el que és un bon castell, d'acord? Con uns cimientos allí que siguin ben sòlidos. I aleshores, quan tu tens això construït, és ja només esperar. I el cos torna a la seva normalitat. El pes es recupera, el nen s'estira, el metabolisme funciona de manera més correcta, l'analítica torna a la normalitat i, òbviament, l'autoestima del nen puja, òbviament. Nen, nena. Bé, ens apropem gairebé sobre el punt de 6:15 de la tarda i jo no et voldria deixar escapar sense abans fer-te un parell de preguntes, però no un parell de preguntes que et faig jo com a conductor del programa, sinó un parell de preguntes que la nostra audiència ens ha fet arribar, perquè recordem que en la darrera secció vam obrir línies, vam obrir consultori per tal que aquells oients, siguis amb àudio, sigui amb text, ens traslladessin dubtes entorn de la seva salut i la seva alimentació. Són preguntes picants? Perdona? Són preguntes picants? Jo diria que no. I si no, mira, li posarem una mica de pebre, una mica de bitxo, si vols que siguin picants. El Marc diu, estic a dieta, què puc menjar entre hores? Moltes coses pots menjar entre hores. És a dir, mira, jo et poso el que menjo jo. D'acord? Que el meu objectiu és definir i guanyar massa muscular una miqueta més. Agafo des del que són torradetes amb anxoes, amb seitons, amb salmó, amb una miqueta d'aguacate, agafo fruits secs, agafo fruita, agafo làctics com formatge fresc o els mig batuts aquests que són proteics que van la mar de bé o alguns que són inclús de xocolata, de crema de cacauet. Què més agafo entre hores? Així... Bueno, quan parlo de fruits secs parlo de nous, avellanes, anacards, pistatxos... La fruita semidesidratada també t'anirà molt bé, el que són els dàtils, els orejones... la marca no la dic. Hi ha una marca que té totes les fruites semidesidratades. Està bé. Espero que t'hagi servit. Fruita deshidratada, eh? Sí, va molt bé. A més, s'associa a la pèrdua de pes. Sí, sí. Entre hores, grapadet, com les passes, d'acord? Però tens tots els tipus, ja. Vinga, va, segona pregunta. La Marta diu, per fer una bona digestió, és dolent menjar amanida d'enciam per sopar? És una pregunta supertípica. Ho explico, no? És la típica frase de a mi la lechuga por la noche me hincha o retengo líquidos. No, o sigui, no retens líquids. Que et pots inflar sí que és veritat, però explico el per què. Quan una persona no està acostumada a menjar la quantitat de fibra que li toca, que són aproximadament 40 grams, que es calcula a les dietes, què és el que passa? Que quan tu prens la fulla verda per la nit, com l'enciam o l'escarola, la rúcula,
aquesta fulla tarda en digerir i fermenta i aleshores t'infles. Però el problema no és l'enciam, el problema el tens al teu intestí, que no té aquesta capacitat de digestió. Aleshores, el que has de fer és anar a poc introduint la fibra perquè el cos s'acostumi a digerir-la i aprofiti tots els seus beneficis. I també s'ha de tindre molt en compte les bactèries intestinals que tu tens. Segurament s'hagi de repoblar la zona. Prendre més fermentats podria ser una solució. Però bueno, en contacte, si no, per Instagram. I si no, entenc també que és enciam, en lloc de menjar-lo a l'hora de sopar, fer les amanides, no ho sé, per dinar, entenc jo, no? El que passa és que la sensació d'inflor deu continuar, no? Vull dir, la tindrem tant a l'hora de dinar com a l'hora de sopar. Saps què passa? Que com que després de dinar encara estàs en moviment, d'acord? És veritat que els gasos, moltes vegades, no, amb el moviment que es diu peristàltic de cuc de l'intestí, passen i et tires algun PDT. En canvi, per la nit, no? Que ja tu, quan tot has menjat la verdura, com a màxim te'n vas al sofà o al llit, pues, allí se queda i notes com més inflat. Podria ser. Bueno, sobretot amb el tema dels calçots ho podeu experimentar vosaltres mateixos. No? Guille, recordem quines són les vies de contacte amb el programa. Siguin missatges en forma de text, siguin missatges en forma d'àudio, és a dir, notes de veu. Es poden fer arribar al programa, al Guille Mena, al 622-39-6700, 622-39-6700, o bé a través de les xarxes socials fent servir l'etiqueta Coixinet Carrer Major o bé anomenant alguna de les 8 ràdios que fa possible el programa. I saps què es pot fer també a través de les xarxes socials, Guille? Respondre a la dicotomia del senyor Ramon. I ara, si m'ho permets, te la traslladaré, perquè després no se'ns enfadi quan arribem al divendres perquè no ha recollit prou quòrum per fer un balanç. Aquesta setmana ens diu, en una primera cita, m'encanta, convidar o pagar mitges? Convidar. Convidar. Convidar, sigui així. Jo sóc convidar, jo penso així. En una primera cita i en cites també especials i muntar events i tal i sorpreses, sí, sí. Clar, és un convidar, no, estàs, en realitat no estàs mirant els diners en aquells moments, és que tu tens ganes de convidar a aquella persona. No és en plan, pago jo perquè soy hombre o tal, no té, que és que no sé, ni, la persona que s'ho plantegi així ja té que tindre un, té que canviar la mentalitat. Si t'està convidant, vale? Ja entens que no és per un compromís, sinó perquè té ganes de convidar-te. Punt. Ja està. M'agrada molt els arguments que ens dones. Guille Mena, un plaer, com sempre. Gràcies per compartir amb nosaltres aquests minutets fins d'aquí a 15 dies. Una abraçada ben forta. Un petonàs. Guapíssims. Adéu. A reveure.